Agafa'm de la mà, abraça'm, sentim calor. És el nostre cos unit. Besa'm, hòstia, besa'm, els tendres llavis, despulla'm, juga amb els dits, acarona'm cada lunar de l'esquena, toca'm el teclat de les costelles, respirem, excita'm els mugrons, xupla'ls, deixa'm besar-te el coll, mentre comences a tastar-me, mosa l'orella, tasta'm, menja. No pares, no pares, fica'm calent, que saps fer-ho, hòstia que si saps fer-ho. Imagina quan no pares i segueixes el camí, que aquí no hem vingut a ratllar-nos, això, deixa-ho en Grindr, o Tinder, o Guapa, o Guapo, o Instagram. Segueix el camí, imagina't acabant, orgasme. Gràcies. Moltes gràcies.